Fa 2 dies que havies d'haver-me pagat. On és la meva pasta? Vull els meus diners i els vull ara, fill de puta! I tu què mires? Mira la foto. Mira la puta foto, collons! Mira. La veus? Com torni sense la meva pasta, et mato. Que siguis tan inútil, hòstia. M'ho pots explicar perquè no m'entra pel cap? La culpa deu ser de la teva mare que em va criar com una nena merdosa. Mira, ha crescut els collons de cop, el tio. Demà solucionaré la teva cagada. Però que no torni a passar, perquè per molt fill que siguis meu, si la tornes a cagar et mato.
On bending knee, go and ask for more. Go and tell her mother you just got to the show. Don't you blame yourself, don't you dare give